Hola, em dic Martina, de la classe de Llamps, i us llegiré el meu fragment preferit d'Un gos gairebé ferotge, de l'autor Miquel Àngels. No ho entenc. M'he escalfat el magi i he donat 23 voltes a l'arbre. Però no ho entenc. Tot ha anat molt de pressa i ara sóc aquí, en aquest bosquet fastigós, com una estaquira i un encén, amb les potes que em fan figa perquè m'he fet un tip de córrer empatant el meu cotxe vermell. Bé, no és ben bé el meu cotxe, és del senyor Sapastre. Només d'ell perquè quan la senyora Sapastre o el Lolo agafen el volant, el senyor Sapastre es posa a cridar com un animalot. He escollit aquest fragment d'aquest conte perquè he trobat que el senyor Sapastre es passa una mica quan agafen els volants els seus familiars.